L'IBAVI construirà una nova promoció d'habitatges protegits a Puigpunyent. L'Ajuntament i el Govern ja han signat el conveni que farà possible aquest projecte. El consistori ha cedit a l'IBAVI dues parcel·les ubicades a la zona de Ses Boles, que sumen 400 metres quadrats. Serà una promoció de 6 habitatges de protecció oficial. Al conjunt de les Balears, enguany, hi haurà en construcció uns 400 habitatges socials, entre els que ja estan en marxa i els que s'iniciaran a partir d'aquest mes de setembre.